Ens trobem a Igualada, a casa de la Judit Calix, directora de la revista Cuina. Avui la Judit ens cuinarà un platet per ensenyar com entén de cuina una de les nostres enteses en cuina local. Bon dia, Hola. Judit. Bon dia. Què tal? Com estàs, Neus? Quin plat ens faràs avui? Quins ingredients es necessiten? Doncs mira, avui us faré un carpaccio de tomàquets, amb maduixes i amb una mica de cibulet, amb una vinagreta que porta cibulet. I els ingredients que es necessiten són, és molt fàcil. Jo avui aquí tinc dos tomàquets de cor de bou, després es necessiten 16 tomàquets xerris, després també una ceba d'aquestes morades, 12 olives d'aquestes tipus mortes, però bueno, també servirien les de Calamata, les d'Aragó. Després necessitem 10 maduixes, 20 grams de pinyons, després necessitem, això va una mica a gust, però d'aquests tomàquets secs amb oli, jo en poso dos. Sal Maldon, vinagre una mica al gust, que aquí, doncs, bueno, si us agrada la Mòdena, si no, a mi també m'agrada aquest alegradolç, aquest de l'Alabany, que està fet amb cabernet i té portamel, i oli, que sigui un oli bo. A veure, la recepta original, perquè aquesta recepta és de la revista d'estiu, porta anet, però jo no en tenia i vaig comprar cibulet. I queda molt bé, que és, bueno, la recepta és aquesta, que és el número d'estiu del Cuina. És una recepta super refrescant, molt ràpida de fer i que, bueno, espero que us agradi. Vas començar fa 20 anys sent la directora de cuina. Sí. Quina és la diferència que has trobat ara al tornar-ho a fer al cap de 20 anys? Doncs, a veure, jo, encara que vaig començar fa 20 anys, m'he mantingut en el sector editorial i llavors, bueno, clar, les diferències les he anat veient, l'evolució, sobretot a nivell tecnològic, doncs ho he anat veient durant tot aquest temps, no? Que és una revista totalment diferent de la que jo vaig començar. Si en un principi doncs, estàvem molt enfocats a la cuina de territori, ara cuina ha obert les mires i doncs, ens fixem en la cuina de tot el món. Quines novetats veus que cap a on es dirigeix ara mateix aquesta temporada de la cuina? Veus alguna novetat en especial? En aquest escenari una mica encara pandèmic, perquè no podem ni post-pandèmic, doncs jo crec que tornem cap a una cuina més autèntica i més senzilla, no? O sigui, una mica buscant no tanta floritura, sinó tornant més cap a la naturalitat. I tu què ets més, d'anar a la cuina i fer un bon plat i elaborar un bon menú, o ets més de bon restaurant? A mi m'agrada tot. A mi el problema que tinc és que tinc poc temps, llavors jo sóc bueno, sóc una mica de solucions així ràpides. I llavors al cap de setmana, si tenim més temps, doncs sí que m'agrada cuinar. I anar a un bon restaurant, clar, m'encanta. Vull dir, per anar-hi cada dia, no? Perquè trobo que bueno, que també és per valorar un restaurant. Si anessis cada dia, potser no, a mi m'afartaria, no? Algun plat que t'agradés molt de petita? Sí. I un que t'agradi molt ara? Doncs, si no ho sé, suposo que els fideus a la cassola m'agraden molt, de sempre, m'agraden ara i quan els faig i m'agradaven, i el que m'agrada molt és el xai al forn. És un d'aquells plats que m'agrada. Mira, no ho sé, és una carn que m'agrada molt, és molt gustosa i a més la meva mare el fa molt bé. Llavors l'únic que he fet al foc per aquesta recepta he torrat uns quants pinyons, que ja els havia torrat abans, llavors els tirem també per aquí sobre i bueno, i ja està. I això és ja veureu, hi ha molts ingredients, hi ha molts passos, però bueno, és un plat superfàcil de fer, ja ho heu vist. I tant. Aquesta nit per sopar ja sabeu, ja teniu un menú. Així que et donem les gràcies a tu i als teus ajudants per haver-nos atès i et volem agrair a l'haver-nos fet aquest plat que fa una pinta espectacular. Molt bé, moltes gràcies, Judit. Gràcies a vosaltres per compartir aquesta estona amb mi. Gràcies.